de pensar diverses vegades el nostre problema, saps què em consola? Que el Trànsito encara té un problema més gros que el nostre. Què? Sí, molt pitjor que la nostra situació del John, ja t'ho dic. Tan greu és. Sí, es veu que sí. Que la nena els ha dit que ara vols un noi. Que se sent que és un home. Això és una malaltia. Pues no ho sé, que és mortal. No, no tant com això, no. Però pinta bastós. Sí, són aquells, els gais, no? Aquells que són tan estrafolaris. Gais? Sí, no, gais. Gais. Sí, aquells que... Però, va, anem. A veure si trobem solució en aquest centre i ens donen alguna... Us heu lluït. La teva identitat de gènere es refereix a quin gènere t'identifiques. Home, dona o no binari. Les persones trans són persones que el seu sexe biològic no coincideix amb el seu gènere assignat. Mascle, home, femella, dona. La transfòbia és l'odi a la gent trans. La transfòbia es pot curar. Sigues superigual.